El dimecres 30 d'abril s'ha inaugurat la mostra d'art floral a Casa Empordà, amb la decidida intenció de superar els 7.000 visitants de l'any passat. Està oberta fins diumenge de les 10 del matí a les 9 del vespre de forma ininterrompuda. Les creacions florals de floristes i jardiners de la ciutat i comarca es combinen amb el material de Circus Art Foundation, promotors del Festival Internacional del Circ. Cartells de la col·lecció Fernández Ardavin, vestits del pallasso Cara Blanca de la sastreria Vicaire de París i altres elements del circ aporten més espectacularitat a aquesta mostra que ha despertat una gran expectació des del seu moment inaugural. L'entrada és gratuïta i cada tarda a les 7 s'hi fa una visita guiada. Hi participen una dotzena de floristes i jardiners. Complementant la mostra Flors de Circ, una vintena d'establiments associats a Comerç Figueres han decorat els seus aparadors amb motius florals. S'escolliran 3 guanyadors, primer, segon i tercer premi. Una altra exposició que s'ha inaugurat aquest dimecres és la dedicada a la filatèlia i al col·leccionisme. Es troba als locals de la parròquia de Sant Pere a la plaça Galà Dalí i està organitzada per l'agrupació filatèlica i numismàtica del Casino Menestral. Una de les novetats d'aquest any ha estat el box de l'escuderia ETG Racing que s'ha instal·lat a la Rambla. S'hi han presentat les motos que competiran a la Copa d'Espanya 2014 en les categories de Moto4 i Premoto 3. S'hi han apropat molts curiosos, com aquest grup d'estudiants estrangers de visita a la ciutat. A la tarda s'hi ha celebrat una taula rodona on, entre d'altres, hi havia el campió Toni Elias. Ha estat una iniciativa del Centre Tècnic d'Automoció. Les propostes d'aquest dimecres també han inclòs una exhibició de funky a càrrec del Centre de Dansa La Blue. Ha congregat un nombrós públic a la plaça de l'Ajuntament. A l'Embarracat les actuacions han començat més aviat pensant en les famílies. Des de les 8 del vespre, les Macedònia han ofert el seu espectacle, seguit per un públic joveníssim i els seus pares. Mentrestant, al teatre no quedava ni una sola butaca lliure per veure Iaia, protagonitzada per Montserrat Carulla, en la darrera gira de la popular actriu catalana. Fica't al llit i ja t'adormiràs. No, si ni mirar la tele no podré. A l'Embalat hi han sonat els èxits de dècades passades amb Bamba Revival i Radio Hits. I a l'Embarracat, de nou, una esbojarrada actuació amb l'orquestra Diversiones. Els del Baix Empordà han tornat a oferir un recital desacomplexat, on per sobre de tot hi ha la intenció de que tothom canti i balli sense parar durant 2 hores. Les imatges parlen per si soles.